Este és Edri, Mireu-lo! home excepcional que desxifrava els enigmes més cèlebres. La seua sort era envejada per tots. Per què vos comporteu així? És per por o per devoció? Fills meus, nou llinatge del vell Cadme, per què vos presenteu davant meu suplicant per esta ciutat amerada d'encens? M'han arribat els precs i els laments per la curació. Jo soc Èdip,